Què? Us penseu que avui vinc a fer el típic plat de pasta? Doncs no, avui vinc a fer una mica de màgia i a convertir la típica pasta a la carbonara en un plat que és igualment exquisit. Així que... Avui les protes seran les patates, perquè fem patates a la carbonara. Ara us faré una confessió. I és que, per mi, un dels plats més avorrits del món és la patata bullida. No és allò que no saps, és com molt insípida, no saps què fer-ne, però, en canvi, avui us ensenyaré també com li podem donar una mica de marxeta en aquesta patata i fer d'una cosa aparentment molt avorrida un plat de categoria. I el primer que farem serà fondre una mica de mantega. Aquesta mantega serà la base de la nostra carbonara. El següent pas serà tallar aquest guanciale magnífic que tenim aquí. Mira, fixeu-vos-hi, eh? Com s'infiltra el greix amb la carn. El guanciale, que també ens posem una mica tècnics, però si no ho trobeu podeu fer servir la cansalada tota la vida, al final no deixa de ser la part de la papada o de la galta del porc curada, amb sal i espècies, i que després ens mengem això, doncs, passada per la paella una mica o per la brasa. De fet, guanciale ve de guanxa. Guanxa vol dir galta. Per tant, tot té sentit. Doncs una vegada tenim aquest guanciale tallat, l'afegim a la paella. I ara el que volem és que entre la mantega i el mateix greix del guanciale, això vagi quedant d'auradet. Va, doncs mentre es va coent aquest guanciale, agafarem les nostres patates, que en aquest cas són patates aquestes del platillo, que són les petitones, i les tallarem per la meitat. A mi aquesta patata m'agrada molt, perquè a part de ser petitona i que per tant es cou molt de pressa, la pell és molt fina i delicada, i ja veieu que no les he pelat, que de fet ens les podem menjar directament. Doncs ara que ja el tenim d'auradet, agafem un bol i reservem aquest guanciale. La gràcia és que el greix que ha deixat anar ens quedi a dins de la cassoleta aquesta que tenim, perquè serà la base de... el sofregit, no el sofregit, sinó la base de la patata, perquè la patata la volem saltar. Vale, a foc viu, i amb aquesta mica de mantega i greix del guanciale, que ja portarà molt de sabor, el que fem és marcar una mica la patata, i veieu, m'he deixat aquí uns talls de guanciale, doncs va, els acabem de recuperar. I ara, amb les patates així una mica d'auradetes, hi afegim aigua, seria com mig got d'aigua, un polsim de sal, i les deixarem coure uns 10 minutets. Així, tapadetes. Vinga, aquestes patates ja han fet un canvi radical. I això és només... estem a la meitat de la recepta. Però en aquest bol d'aquí hi posarem un parell d'ous. Perquè d'aquests ous en volem només el rovell, que el traurem així amb cura per fer la carbonara. Ja sabeu que la carbonara no porta nata, eh? Porta ou. I aquest bol magnífic ens val perquè ja és un tàper que ens permet guardar les clares per una altra elaboració. Va. El formatge... I una cosa que ens ajudarà a lligar la salsa de la carbonara, que és una mica de l'aigua d'aquesta cocció. Vale? Agafem una mica d'aigua, l'afegim, i ara el que hem de fer és anar-ho integrant fins que obtinguem una textura sedosa. Vinga, i una vegada ja la tenim, el que farem és incorporar-hi les patates.
Jo, mira, res, una miqueta de líquid per acabar-ho de lligar, i ara amb molta cura ho acabem integrant. Va. Anem cap al plat i emplatem aquesta delícia. I acabem d'aprofitar tota la salsa carbonara. Fixeu-vos-hi com cau ara. Mare meva, quina delícia. Doncs ja ho veieu, amb una mica més de pebre negre, hem passat d'unes patates una mica avorrides i insulses a un plat de categoria, i ho hem fet en un pim-pam.